Gent passejant, degustacions i una mostra de productes artesans i de proximitat. Mollroig ha viscut durant 4 dies la Fira Multisectorial, un certamen més dedicat a la gastronomia des de fa 2 anys. La fira presumeix d'una llarga trajectòria, la seva primera edició data del 1881. En aquests 138 anys l'esdeveniment ha canviat molt, però segueix sent una fira arrelada a la comarca que acull visitants de tot arreu. És que estàvem dinant amb la família a casa i hem vist per la televisió que ho anunciaven i hem dit arribem-s'hi, perquè som de Reus, és molt a propet. I doncs mira, per passar la tarda. Bé, tots els pobles haurien de tindre coses així. Home, perquè encara no havien vingut i hem baixat ara a veure-la. Perquè com que estem aquí a Mont-roig no havien tingut temps de baixar. Sí, hem baixat a veure, a donar un tom, a veure com està. Jo vinc aquí, m'agrada molt els gegants i sembla que ho compren algun fuet i m'ho passo molt bé. Actualment la Fira del Mollroig està especialitzada en el món de la gastronomia. El certamen compta amb l'espai La Cullerada, una mostra d'aliments i begudes de proximitat o un concurs i un taller de cuina. Tot plegat sense deixar de banda l'àmbit multisectorial. Comerciants i productors del territori s'han reunit en aquesta cita per donar a conèixer els seus productes. Quan estàs en un poble petit com les Borges estàs molt limitat, sobretot quan fas coses així pintades a mà i coses d'aquesta manera, doncs clar, estàs molt limitat en un poble com és de 2.000 habitants, no? D'aquesta manera, clar, et dones a conèixer, que és l'important, que coneixin doncs, bueno, més o menys el que treballes, el que fas, les possibilitats que tens de sortir i de fer algun dineret més, vaja, evidentment. Bé, nosaltres som de Vandellòs, d'aquí al costat, i fem formatges artesans, que els fem nosaltres de pròpia producció, tot amb quilòmetre zero, i doncs, bueno, doncs, si no els podem vendre a la nostra zona i a la nostra terra, doncs, si podem produir un formatge de qualitat, i d'aquí doncs, intentar implantar el nostre territori. El certamen, però, també acull propostes per a totes les edats. Activitats esportives per a joves, actuacions geganteres o un castell de focs també han format part del programa d'actes d'aquesta 138a edició de la Fira de Mollroig.